Coneixes la història d'Israel? Aquí tens els 12 llibres històrics de l'Antic Testament. Israel va sortir d'Egipte. Va tornar a la terra promesa. Sense governants, primer manaven els jutges. Després, el poble va demanar tenir reis. Un de molt conegut va ser el rei David. Els problemes van dividir el país en dues parts, el nord i el sud, Israel i Judà. Tots dos regnes eren desobedients al seu Déu i per això la cosa va acabar malament. Van tornar a ser esclaus de diferents imperis. Trobem la història bíblica de després de Moisès, els 12 llibres històrics de l'Antic Testament. Josuè, Jutges, Rut, primer i segon de Samuel, primer i segon de Reis, primer i segon de Cròniques, Esdres, Nehemies, Ester. Trobem la història bíblica de després de Moisès, els 12 llibres històrics de l'Antic Testament. Josuè, Jutges, Rut, primer i segon de Samuel, primer i segon de Reis, primer i segon de Cròniques, Esdres, Nehemies, Ester. Josuè, Jutges, Rut, primer i segon de Samuel, primer i segon de Reis, primer i segon de Cròniques, Esdres, Nehemies, Ester.